Hola a tots i totes. Estic molt content de poder dir per fi Quina il·lusió. que per primera vegada obrim les portes de la càpsula. Un podcast de tecnologia en català! Uau! Va, abans de començar, m'agradaria que hi ha un moment a parlar del funcionament del podcast, perquè és el primer. Sempre he trobat que la tecnologia és una disciplina que quan entres en detall la gent acostuma a desconnectar. I no ho entenc perquè és una font de coneixement molt gran i molt interessant. I reflexionant he arribat com a la conclusió que a vegades som nosaltres, els que ens dediquem a això, que no expliquem la tecnologia d'una manera perquè l'entengui tothom, i això provoca que la gent que no està tan interessada no ens entengui. Per això l'objectiu d'aquest podcast és parlar de tecnologia amb un enfoc més proper i així apropar-la a aquella gent que encara no ha descobert la bellesa que conté. Òbviament, aquest podcast també està dirigit a tots els amants de la tecnologia que han vingut aquí únicament a consolidar la seva relació. Farem un podcast al mes que trobareu a Spotify i a la resta de plataformes de podcast. A més, estem gravant en vídeo el programa sencer gràcies al nostre magnífic realitzador, en Ferran. Hola, Ferran. Hola! Per després editar les seccions i penjar-les al YouTube. Que bé. A cada programa convidarem a 2 o 3 col·laboradors que ens parlaran de temes relacionats amb la tecnologia. Ara m'agradaria presentar els col·laboradors d'avui. El primer convidat d'avui és el rei dels otakus. Va ser l'escollit per desenterrar l'espasa màgica que ara serveix de guia per la comunitat otakufan catalana. En aquesta intensa vida de lectura de còmics al revés, ha trobat temps per obrir un canal de YouTube dedicat a la cultura japonesa que es diu Aventura per Japó, aprendre japonès, jugar absolutament a tots els jocs que han sortit per la Switch, menys al FIFA, i tenir almenys un comentari a tots els fils oberts de Vandal. Benvingut, Sabri. Moltes gràcies. Ostres, tu quina presentació més poètica, no? Gràcies. Això d'otaku ho podríem debatre, no? Perquè és igual, és un concepte una mica... Antic. No, és una mica perillós, però ho entenc i estic molt content. Vale, després ens ho expliques això, perquè m'interessa. Sí. El segon convidat d'avui és el MacGyver del cel, un enginyer aeronàutic que seria capaç d'ensenyar a volar una vaca amb un misto i un xiclet. Afegit al seu ampli coneixement del món volador, ha adquirit un ampli coneixement en tecnologia terrestre i és el típic que sempre té un argument en contra del mòbil que t'acabes de comprar. És el Josep Pedrerol dels smartphones i en el fons el que més desitja en aquest món és comprar-se un iPhone, però fidel als seus principis segueix comprant cada 2 anys un Android nou. Benvingut, Oriol. Que bé, Adrià, gràcies. M'ha encantat això. Vull dir que he tingut un iPhone i que des de llavors no n'he tingut cap altre més. O sigui, has provat l'ambrosia i vas decidir que no. Que no, la poma no és per mi. Segueix comprant cada 2 anys un Android. OnePlus, forever. I l'últim convidat d'avui és l'home Codi, el referent de programació a qui acudeixes quan vols fer el típic programa que t'imprimeixi per consola el resultat d'una equació de segon grau. Quants treballs universitaris haurien de portar el seu nom? Ell segurament us dirà que no, però domina absolutament tots els llenguatges i és el típic snob que quan tu comences a sentir còmode programant en Python et diu que aquest llenguatge ja està passat de moda i que ara el que es porta és el Go. Benvingut, Roger. Moltes gràcies, Adrià. La millor presentació que he escoltat, tio. Sí, oi? Espectacular. Gràcies. Sobretot la part que s'ha anat a fer mal amb el Go i el Python, Sí, home, és que em dius que ara només fas Go. Sí, 100%. Veus? Jo ho sabia. Ara que jo sé fer un programet en Python... Debat interessant, jo vull escoltar això. Sí. Ara, un dia que jo li vaig dir ja sé programar en Python, típic programet... Et va mirar malament. Pues ara tireu? Exacte. I ho fas bé. Saps? El Python ja no, el Go. 100%. Sí, així va. Llavors, als comandaments hi tenim en Ferran, un tio que mentre fa de realitzador d'aquest podcast s'ha apuntat a un curs de fotografia, aixeca 200 quilos només amb el braç esquerre i practica passos de salsa pel campionat de la setmana que ve. Hola, Ferran. I qui us parla és l'Adrià, un noi que després d'intentar trobar el seu lloc al món provant totes les branques possibles, ha vist que es podria haver dedicat a la informàtica des dels 18 anys. Moltes gràcies a tots per ser aquí i a tu que ens escoltes, ara sí, benvingut a la càpsula. No sé si us n'heu adonat, però el primer programa l'he fet coincidir amb Nadal. Això no és una casualitat. Al Nadal es fan regals. I la tecnologia juga un paper bastant cabdal amb els regals que es fan per Nadal.
típic smartwatch i calçotets que t'arriben per Reis. Un dels grans abanderats tecnològics són les consoles i els videojocs de Nadal. És per això que en Sabri avui ens parlarà de nous llançaments, ens parlarà de recomanacions que ell tingui, perquè si una cosa fa en Sabri és jugar, i ens parlarà també dels Game Awards que van ser fa poc. Parlem de videojocs? Parlem. Sabri, el dia 8 de desembre es va celebrar la gala dels Game Awards al Microsoft Theater de Los Angeles. Òbviament es va celebrar a l'hora americana. Per tant, aquí va començar a les 2 de la matinada. Sí, correcte. Vas aguantar? No, no vaig aguantar. Mira que és una gala que m'encanta veure-la en directe. Sí? De fet, sempre coincidim uns quants i per Discord doncs, estem allà comentant la jugada i tal, però va coincidir que l'endemà tenia un compromís bastant d'hora i necessitava sí o sí dormir. I llavors la vas veure en diferit, eh? No, vaig intentar aguantar i en cert punt de la nit vaig dir fins aquí, de fet em vaig quedar dormit i ni me'n recordo quin punt em vaig quedar, i després sí que ja la resta d'anuncis, de guanyadors i tal, ho vaig veure en diferit. Puc donar-te un dato curiós? Sí. Sabeu que els Game Awards des del 2018 guanya els Oscars en quant a viewers Ah, sí? i en quant a importància i rellevància. Sí. No m'estranya. Els últims Oscars va guanyar viewers per l'incident. Per Mastegot, però des del 2018, no des de l'any passat. No, sí. I a més el Game Awards, no sé, però no fa gaire, vull dir, fa 10 anys que va començar... 2014, crec. Imagina't, 2014, ja... crec que com a format És Game que- Awards va ser... És que com a Oscars, clar, entre les plataformes digitals, no saps ben bé si has vist totes les pel·lícules, i les pel·lícules que venen són cada vegada més d'autor. Sí, En canvi, als videojocs hi ha les primeres espases, no?, de videojocs. Sí, no, i a més està molt ben pensada la gala. Vull dir, ha anat millorant amb el pas dels anys. Al principi era molt llarga, hi havia molt d'esponsor, hi havia molta palla pel mig, Sí. i a poc han anat comprimint el format i fent-lo més interessant fins al punt que hi ha qui el considera ja un substitut de l'E3, no? Que era la fira de videojocs més importants, amb els anuncis més importants per plataformes i tal. Doncs ara això s'ho han portat una mica a aquest programa, el Game Awards, perquè ja no són els premis només, sinó tot el que s'hi anuncia. Si fan anuncis també. Sí, això ho sabia. importants. Sí, Mirat al diablo. correcte. A tot això estàs content amb els resultats? Molt. Sí, Sí. dels premis, vull dir? Sens dubte, És a dir, amb sí. els premiats. Sí, La categoria més important és el joc de l'any, i el premi ha estat per Elden Ring. correcte. Merescudíssim per mi. Per mi també. Jo crec que... L'has jugat? Sí, no me l'he passat encara perquè és un joc que requereix no només moltes hores perquè és immens, sinó que la seva dificultat doncs, és un dels seus punts forts, però també és un dels punts que més dificultat posen, com ja acabo de dir, però li he donat bastanta canya. És per Play i és per Switch? És multiplataforma? És multiplataforma, per Switch no, la Switch pobreta, la petitona... No l'aguanta. Segurament em podrien mirar de fer una adaptació, però tampoc és el target de la Switch, no? Crec Ja. L'Elden Ring és dels creadors de Dark Souls? Sí, Sí. correcte. Oh, mítica saga de Sí, 3 sí, jocs, sí, no té? Dark Souls té 3 jocs, però també han tret tota una sèrie de jocs addicionals, el Bloodborne, el Sekiro, ara l'Elden Ring, i tots segueixen una mateixa fórmula, però a poc l'han anat modificant, i en aquesta ocasió ja no només ha sigut el boom de que participés també l'escriptor de Joc de Trons, sinó que a més... L'ha fet l'escriptor? Sí, Molt bé. l'ha fet. Ha col·laborat, ha participat, no sé exactament el grau d'implicació, però... Acabar llibres no, però fer videojocs sí. I també han implementat el món obert, no? La llibertat aquesta de poder anar on tu vulguis. Que tenies el Dark Souls o no? No, el Dark Souls era Era molt més- És pantalla, sí. Sí, era molt Però més... és més complicat el Dark Souls? Jo per mi, el 3 diria... O sigui, és que depèn. L'Elden Ring és molt més extens. Clar, és que és molt relatiu això. Aquests jocs tenen una dificultat molt extensa, però concretament l'Elden Ring també té un ventall de possibilitats tan ampli que per internet troba gent que, dominant les màgies o depèn de la classe que et facis i tal, van superforts i es carreguen els bosses finals. Els speedruns que fan amb res. Vull dir, amb 4 hores te'l passen. O sigui, he de dir que em sorprèn que un joc tan complicat arribi a tanta gent i arribi com a millor joc de l'any. O sigui, un joc complicadíssim perquè al final estàs fent un joc per tothom i ha d'agradar a tothom.
a mi, per exemple, un joc complicat no sé si m'agradaria. I sense història, que a tu t'agraden les històries. Elden Ring sí que Sense té una mica història. més que els Dark Sí la Souls, té, però... les creacions de From Software sempre són molt, no sé, molt disperses, no? Has de fer tu les teves pròpies interpretacions, hi ha elements per allà, però és molt interpretatiu i és una mica la màgia, i el que dius tu ara, la dificultat aquesta s'ha portat molt a debat de si haurien de posar un selector de dificultat, si no l'haurien de posar. Al final, el joc et diu que tu tens unes eines i si aprens a fer-les servir, el joc no serà tan difícil. Llavors, és una mica el que la firma, no, de From Software amb aquest tipus de joc. Jo crec que ha arribat a tanta gent per l'essència que té i que amb els anys... Sí, està clar. No. Està clar que les coses les fan bé. Sí. De fet, han venut 17 milions de còpies, he vist, informació de Google, Sí. I el seu gran competidor dels Game Awards era God of War, que ha venut més còpies que l'Elden Ring, de moment, i fa menys temps que s'ha estrenat, i ha venut 23 milions de còpies, segons Google també, Sabri, si m'ho desmenteixes, et creuré. Sí, crec que les 23 milions de còpies són de la part del 2018, que va ser el reinici d'aquest God of War. Vale. Sí que O sigui, les dues parts. La primera part. Aquesta segona part, en principi, si no tinc mal entès, en una setmana va vendre 5 milions, que ja, Déu-n'hi-do. Un putimer. Però crec que no ha arribat als 23 milions. Potser m'equivoco, però estic bastant segur perquè va sortir no fa gaire el típic mem, no? Que surt el Pokémon i surt el God of War en plan he vengut 5 milions en una setmana, i surt el Pokémon i diu he venut 10 milions en 3 dies. Saps? Vull dir, per això tinc la xifra molt recent, saps? I jo crec que això. Però sí que és veritat que eren els dos grans competidors i crec que hagués guanyat el que hagués guanyat seria merescut. Hi havia un nivell molt alt, sí. Heu jugat al God of War? Jo vaig provar que era en Jordi Giró, vaig dir que era molt fàcil. Aquest? El nou? Sí. O sigui, prefereixes l'Elden Ring? Un boss i no em va semblar tan complicat com l'Elden. A mi m'agraden els que són un repte, però sí que és veritat que l'Elden Ring no té història i el God of War no és un entès, però em sembla que té tota història, no? És tot història. És el fort del God of War. Sí, són les seves històries, molt de tots els God of War que han sortit. Sí, però els altres era més, jo recordo la trilogia inicial, que era una història molt semblant, però... A trencar, a rebentar l'Olimp, saps? Vull dir, i ja està, saps? Aquí sí que hi han donat un pes a la narrativa, per mi, encertat en certa part, perquè han sapigut donar-li molt bé la volta a la truita, no? I crear de la mateixa saga una cosa molt diferent, però mantenir l'essència. Però per altra hi ha gent que diu que ja no és tan frenètic, que tal, que això ja sempre... Es dirà sempre es dirà alguna cosa. Jo personalment el Ragnarok no hi he jugat encara, però sí que he jugat al God of War 2018, que és el reinici aquest, i per mi és el millor joc de PlayStation 4 que vaig jugar. Increïble. Sí. Del God of War? Sí. 100%. Sens Molt dubte. Tinc una pregunta una mica de beef ara. Vale. Ja sé que tu la Play no és la teva consola preferida i m'agradaria fer-te una pregunta. Creus que els jocs de la categoria Family, hi ha una categoria als Game Awards que és el millor Family, per jugar amb la família? Que seria el Mario Kart i aquests? Sí, coses d'aquestes, Mario Bros, jocs Mario per jugar Party, amb comunitat. Vale. Generalment aquests jocs són Nintendo. Creus que algun dia algun joc d'aquests tindrà possibilitats de guanyar el millor joc de l'any? Si no és que ja l'ha guanyat algun cop. És tan relatiu això. O sigui, jo penso que aquest format, els Game Awards, el que busquen, generalment, no sempre, es fa molt la comparació amb els Oscars, no? I sí que és veritat que acostumen a guanyar jocs amb una narrativa molt potent. Llavors, clar, els Family Games o Party Games o com li vulguin dir, doncs hi ha gent que els considera menors o per nens. Per això ho dic. Però clar, és relatiu fins al punt que en aquesta categoria a vegades hi ha jocs de plataformes i el 2017, per exemple, el Super Mario Odyssey era dels nominats del joc de l'any. Ah, sí? Clar, llavors jo crec que... Però s'ha donat l'ocasió en què un joc d'aquests hagi guanyat? Crec que no. Crec que, almenys des que hi ha el format Game Awards, no ha guanyat cap Family Game d'aquests, però sí que hi ha hagut nominacions. Llavors, jo crec que la categoria Family Games en si està mal plantejada. Sí? Sí, perquè aquí hi entra el que ha dit l'Oriol, hi entra tot, saps? Vull dir, hi entra un joc d'estratègia, hi entra un joc de plataformes, hi entra un joc d'un party game d'aquests, hi entra el Switch Sports, saps? Vull dir,
és una Ja, categoria no està definida poc del definida. tot. Family Game, què és Family Game? Però sí que és veritat que si et centres en la narrativa, mira, ara en Ferran ens està ensenyant Sí, de els fet. jocs. Ha guanyat el Kirby and the Forgotten Land. Un plataformes per un jugador o dos com a molt. Què té Com això això, de Sí, fa a family, partir d'aquí no té molt. Clar. Els nominats veig també. que està el Mario i Rabbids, és un joc d'estratègia, està el Switch Sports, és un joc Aquest sí. d'esports, i està l'Splatoon 3, que és un shooter. Saps? Vull dir, Ja. Quin t'agrada més? jo personalment amb el Kirby he disfrutat molt, però jo a l'Splatoon 3, jo els Splatoon Jo que els estava gaudeixo jugat. moltíssim. Sí. Jo... Però clar, per exemple, el Kirby m'estàs dient que és d'un o dos jugadors, per tant té història darrere, per Sí. tant té narrativa, per tant podria optar. Podria, però mai a la vida amb Ja jocs t'entenc. com God of War, Horizon Zero Dawn, Xenoblade o l'Elden Ring, que és el guanyador, podria Ja. estar allà, saps? Vull Ja dir, t'entenc. Val, ara tinc una pregunta polèmica entre tu i jo, Sabri. Hi ha una categoria als Game Awards que es diu Most Anticipated Game, que és la categoria de l'anunci de joc que vindrà que ha generat més hype. Correcte. Vale? La tenim en pantalla gràcies al nostre amic Ferran. Com veieu, hi ha dos jocs que contraposen els gustos d'en Sabri amb els meus gustos. Un és el Zelda, de fet el guanyador, la segona part del Zelda, i l'altre és el Hogwarts Legacy, el Harry Potter, bueno, no sé si es diu Harry Potter o es diu directament Hogwarts Legacy. Crec, sí. Ha guanyat el Zelda, com he dit. Creus que se'l mereixia més el Zelda o el Harry Potter? Aviam, no sóc objectiu, evidentment diré que se'l mereixia més el Zelda, perquè és la seqüela de possiblement un dels meus jocs preferits de tota la història i un dels més reconeguts com a tal. Però sí que és veritat que considero que és merescut ja no per la qualitat dels jocs en si, espero moltíssim del Hogwarts Legacy, tinc moltes ganes de jugar-lo, però clar, estem parlant d'un joc que ja va ser GOTY en el seu moment, que va ser el Breath of the Wild. No va guanyar el Winners? Els Game Awards? Sí, el GOTY, Game of the No, Year, the year. vull dir, sí. Ah, vale, Sí, perdó. el GOTY és la... Vocabulari... Perdoneu, Estem molt les posats. sigles. El GOTY és l'abreviació, el Game of the Year, i ja el va guanyar el Breath of the Wild. Molt bé. I clar, és un joc, el Zelda d'una saga llegendària, d'una de les primeres grans sagues amb més història i tal, i clar, quan hi ha un Zelda, doncs es para el món, saps? Vull dir, llavors, ho puc arribar a entendre. El Hogwarts Legacy, tot i tenir molt bona pinta, és un joc nou, pot passar de tot. Pot sortir un bon joc, pot sortir un mal joc, jo crec que sortirà un grandíssim joc, però clar, també l'estudi que hi ha darrere doncs hi té a veure, i sabem que els estudis fers de Nintendo no fallen. Llavors, Els del Zelda, són aquests? Sí. Però jo no entenc, què vol dir que estàs valorant el màrqueting del Sí. joc? O Sí. Valores Però això el hype que hi ha. Però això és perillós, perquè llavors faràs que passi com amb el cinema, que inverteixes en tràilers i després la pel·lícula és el que és. Sí. No, però aquí... Com No Man's Sky va ser Sí. pur hype Clar. i I allà es va quedar. potser hauria guanyat això. Clar, però aquí està la Sí. cosa. Aquí està la cosa, que tu... O sigui, per guanyar una categoria així, entenc que hi ha uns precedents, saps? Vull dir, Ja. un Zelda vas a lo segur. Rarament un Zelda sortirà malament, saps? Vull dir, si mireu les categories, hi ha un Final Fantasy, un Resident Evil, un Zelda, saps? Són sagues molt consolidades, saps? Vull dir, i aquests són els que més possibilitats tenen de guanyar. Hi ha l'Starfield, que l'Starfield, tot i ser una nova IP, és d'un estudi que és Bethesda, Home, que mítica. ja saben el que es fan, saps? Vull dir, clar, aquí es valora el que més ganes té la gent que vota. Ja. O sigui, Això és del públic. Sí, de... bueno, Sí, del són tots públic vots de públic. Tots són de públic, que guai. Sí, hi ha No hi ha jurat. sí, també crec que hi ha experts. Però pots entrar i donar el teu vot a la pàgina web. Vot, el Que que xulo. vulguis, saps? O sigui, és un vot mix, Clar, pel que tinc llavors, entès. jo crec que sí, hi ha un percentatge Sí. d'una cosa i un percentatge a l'altre, però és això, per moltes ganes que hi hagi el Hogwarts Legacy, apostar per un Zelda és apostar a cavall guanyador, crec jo. Llavors, Sí. potser aquesta gent es compra els dos. A veure, a mi m'agradaria dir la meva opinió. Sí, i tant. Jo he jugat al Zelda, per mi és el millor joc que he jugat a la Switch i fins i tot superant jocs de la Play amb escreix. M'ha agradat molt el Zelda, és que és un joc increïble. Tinc moltes ganes de que surti la segona part del Zelda. El que passa és que li estàs donant un Most Anticipated Game per mi a una segona part
quan en contraposició tens un Hogwarts Legacy que és un producte de Harry Potter que no ha posat la mà la J.K. Rowling i que té una pinta a història nova, a sortim dels estàndards, a anem a fer una altra cosa diferent i anem a fer una mica, salvant les distàncies, un Red Dead Redemption o algo, saps, més vés a la teva, tindràs històries alternatives, podràs liar-la per Hogwarts, que em va fer mal. Perquè vaig pensar, ja sabem que el Zelda és bo. Tio, potència el Hogwarts Legacy. Clar, però és que això és com tot. Si hagués guanyat el Final Fantasy potser pensaries el mateix. Sí. Vull dir, al final el Final Fantasy 16. Però el Final Fantasy a mi no m'agrada, llavors ja diria, bueno, doncs mira, no ho entenc. Però el Zelda entenc, Clar, que hagi guanyat. O sigui, jo ja et dic, és una categoria que penso que guanyés el que guanyés, saps? Vull dir, són 5 grans jocs, el Resident Evil és un remake en aquest cas, però d'un gran joc ja la base. L'Starfield té molt bona pinta, el Final Fantasy 16 sembla que es tornarà a encaminar bé, perquè Final Fantasy últimament a mi té una mica decepcionat. L'online aquell que van fer no et va... L'online sí, però no hi he jugat mai amb ningú. La gràcia és que són els de l'online els responsables d'aquest, i per això la gent té tantes ganes, perquè l'online està molt ara mateix. Llavors, clar, és una categoria que és una categorieta, saps? No, al final, vull dir, és una categoria sense fonament. Sí, aquí estem d'acord. És com... és molt poc objectiva. És que a més, en el món dels jocs que molts cops es retracen els jocs, potser estàs donant-li això a un joc que en principi havia de ser 2023 el Hogwarts Legacy ha anunciat que retrassa... Bueno, 3 de la llista mínim s'han retrasat ja. El Zelda hauria d'haver sortit el 2022, l'Starfield hauria d'haver sortit el 2022 i el Hogwarts hauria d'haver sortit... Correcte. És un món on es retrassa molt els productes. Partim de la base que és una categoria... de merda, entre parèntesis, perquè estàs basant amb molt poca informació les ganes que tens de jugar a aquest joc i ja està. Però em va fer mal al cor. Vale, ara només ens queda una cosa dels Game Awards i és si s'ha anunciat alguna que t'interessi. Sí, s'han fet anuncis bastant importants. Això hauria de mirar-ho, que no em deixi res, perquè com ja he dit abans potser s'entrava més amb els premis, publicitats i coses així, però hi ha anuncis forts, anuncis potents i personalment m'han semblat molt interessants. Llavors, s'ha anunciat bombes, com el Diablo 4, crec. Yes! S'ha anunciat el nou projecte de l'estimat i odiat a parts iguals Hideo Kojima, no? My God! Repartir paquets d'alegria. per dos? Per dos. Repeteix doble paquet. I aquí dirà que és la segona part d'una mega obra mestra. És un joc que no em crida massa l'atenció, així que no ho puc dir. Quin? El Death Stranding. Però és la seqüela del Death Stranding. Molt bé, perfecte. Però sí que va ser un anunci molt potent, això s'ha de reconèixer. Sempre que en Kojima parla, puja pal. Pixa colònia. Llavors, hi ha anuncis més petits, entre cometes, que em van fascinar, que jo sóc molt fan d'una saga que es diu Bayonetta, que és un hack and slash, rotllo Devil May Cry, però ets una bruixa. I està molt, molt guai. Si us agrada aquest tipus de joc, multiplataforma? Switch. Sí. Han sortit els 3, els teniu disponibles per Switch. L'1 sí que era multiplataforma, però sembla que no va tenir massa èxit. El 2 no anava a sortir, Nintendo va finançar-lo, el 2 va ser un èxit a la crítica i ara ha sortit el 3, brutal, un grandíssim joc. I ara aquí es va anunciar un Bayonetta Origins, un estil diferent i tal, però explicant l'origen d'aquesta bruixa, no? I que té molt bona pinta. S'ha anunciat Hades 2, és un joc que tothom en parla molt bé, perspectiva isomètrica. Què és això? Jocs que vas fent perspectiva isomètrica és com el Diablo, no? Sí, val. D'acord. Sí, et veus el personatge des de dalt. Sí, i llavors doncs, tu en principi vas fent va per rams, o sigui, tu fins on arribes, tornes a començar, reinicies, tal, saps? Vull dir, no sé exactament si em colo o no, perquè com que no l'he jugat, però ara no em surt l'estil del gènere, el roguelike crec que es diu, i va tenir molt, molt d'èxit. De fet, un amic meu ja està jugant i està dient, compra tal, potser ho faig perquè ha sortit anunciar la seqüela i té molt bona pinta. Un altre anunci que em crida l'atenció és l'Armored Core 6 i potser us quedareu igual. De moment, tots els que et dit
Excepte el Bayonetta, que em sona. Són grans jocs, però sona del Bayona, el entenc que, director. clar, potser quan us digui que aquest Armored Core 6, o sigui, hi ha 5 anteriors, és dels creadors del Dark Souls. Ah. Dieu, ostres! Clar, aquesta gent abans dels Dark Souls ja feia jocs. I un era aquest, l'Armored Core. I és un shooter amb robots, meches, molt japonès, molt guapo. Sí. Quina locura. Sí, parlem de PlayStation 1. O sigui, sí. I clar, és un joc Tens que jo... ganes. Sí, perquè els clàssics, com si diguéssim, no els vaig jugar. Jo... Aviam, vaig passar un temps apart de les consoles, quan era més petit aquest tipus de joc no em cridava tant l'atenció, vull dir... I clar, ara és com... Ara sí, saps? Ara el vull jugar. Però clar, l'anunci que més ha agradat a la gent és el nou de Star Wars. Va sortir el Jedi Fallen Order, que va triomfar moltíssim. Què, Oriol? Hi ha nou joc Què ha dit? Sí. La segona part? La segona part. Multiplataforma? Oh! Sí. Star Wars Jedi Survivor, crec que es diu. I aquest és el que ho ha patat més amb rellevància, amb popularitat, i és un gran anunci. Home, el Fallen Order és un juegazo. Tothom ho diu, jo no ho sé. Jo és que soc més de joc japonès. A mi el joc occidental em costa una mica bastant. És de les galàxies, inclou Japó també. Sí, clar. Sí. Quants cops has vist la Guerra de les Galàxies menjant sushi, tio? Cap. Però sí que és veritat que, ostres, són jocs que m'estan cridant l'atenció arran Molt bé. d'això. Quin et compraràs per Nadal? O quin demanes pels Reis? Per Reis. Aviam, De tots aquests, digue'm en un, Sabri. de tots aquests no hauran sortit cap, però... Pues sí, quin demanaries? Jo crec que ara mateix l'Armored Core, però Vale. clar, és un joc que és molt de nicho, jo crec que serà el que menys ventes tindrà els que hem dit, però dels actuals, com a regal de Nadal xulo, per exemple, jo crec que em demanaria el God of War perquè la primera part em va agradar molt. Ostres, em sorprèn. Molt bé. Sí, tinc moltes ganes de jugar a aquest God of Molt War. bé. Occidentals. Però ara sí, bueno, hi ha excepcions. L'Horizon Forbidden West, que també era un dels nominats, per exemple, em va encantar. Molt bé. Llavors... Passem ràpid per la secció de Pokémon, vale? Sí. Perquè ens hem extès molt amb els Game Awards. Simplement vull saber si hi has jugat Sí. i què et sembla el Pokémon. Estem parlant del Pokémon Esmeralda i Púrpura. M'agradaria saber què et sembla el nou concepte d'Open World a Pokémon. Vale, una petita correcció, Escarlata i Púrpura. Escarlata, perdó. No sé què he dit. Esmeralda. Esmeralda. M'ha Escarlata. anat molt enrere, l'Esmeralda, Em sembla un gran afegit. Ho considero una primera prova. Vull dir, ja Jo va haver-hi també. una petita prova amb l'Arceus, que no era ben bé Open World, aquest cas sí que ho és, però em segueix semblant una beta de tot el que pot Sí. haver-hi. Els gràfics podrien ser millors? Els gràfics ja ni en parlem. I bugs, no? Jo Els he gràfics- vist molts Sí, escolta, molta gent parlant de Els bugs. gràfics, mai m'he comprat un Pokémon pels gràfics, però és... No han trobat el seu lloc gràficament, trobo No, jo. a part de que no han trobat el seu estil gràfic, em sembla un insult que surti un joc amb aquests errors Sí. d'una companyia, ja no d'un estudi com Game Freak, que Game Freak, pobrets, fan el que poden, però és Pokémon Company aquí qui mana i qui diu heu de treure un joc cada any. I em fa molt de mal perquè és un dels millors Pokémon que he jugat possiblement dels últims 10-12 anys, però està executat molt malament. Però Estic molt, d'acord. O sigui, fatal. Tot i Ja que fa. l'Open World és un gran avenç i hi ha coses guais. Hi ha idees boníssimes Sí, dintre estic d'aquest d'acord. joc, el multijugador és espectacular, els dissenys m'han sorprès gratament, el tema de que hagis de fer una prova prèvia per enfrontar-te al líder de gimnàs, però que Sí. la prova sigui més interactiva, no sé, està... El Sí. lore en si, de l'acadèmia, ostres, Sí, sí. està molt bé, està molt ben pensat. Recomanaries per gent com jo, per exemple, que m'havia plantejat la Switch i Sí. l'únic motiu va ser el Pokémon? Sí. El recomanaries com a bon regalet de Nadal? Jo Tu vols jugar a un Pokémon? Jo vull jugar a Pokémon des de fa molt de temps i no he Llavors- trobat mai un Pokémon. Llavors sí, 100%. Sí. Sí, perquè és un Pokémon Sí. de tota la vida. Potser. Que al final és això. Oriol, Home! tot i dia. que hagis vist que últimament, últimament que Elon Musk té un costat fosc, No, ja fa temps que ho he vist, Sí. això. avui has vingut a parlar d'ell. Sí, home, sí. I concretament de l'afer Twitter. Sí. Ha Altres donat- coses pots parlar, evidentment. Ha donat molt però de parlar. l'afer actual és com està gestionant Twitter. Sí. A més d'un tema econòmic, s'ha convertit una mica en un tema del cor.
el Twitter. I polític, I polític. Ojo. Fem un repàs als inicis? Sí, jo, això. Val, Oriol, com ho vols fer això? Jo tinc Sí. unes preguntes aquí per tu, però si tu vols començar... Clar, jo vull primer donar una mica de biografia d'Elon Musk, Vinga. perquè molta gent parla sobre ell, bueno, evidentment és dels tios més rics del món, si no és el més Sí. ric, i tothom n'opina, etc. però, ojo, a És vegades el número 1 important ja, saber- de ric o no? Va superar-lo durant un temps quan Tesla, les accions de Tesla es van disparar, però crec que ara ja ha tornat a caure i el senyor Vaja. Bezos... Molt bé. allà. Vale, explica'ns. Asquerosos tots. Sí, doncs, sabeu on va néixer? No. Vale. Primer, per començar, no és americà, és de Sud-àfrica, ell. Ah, no? Correcte, sí, és de Sud-àfrica. Ah, no ho sabia això. Família benestant. Com veieu, m'he documentat del tema. Sí. Llavors, primer us vaig a donar la biografia de Mente de Tiburón, que és la que tothom coneix, i després els draps bruts. Vale. Llavors, ell va néixer a Sud-àfrica, a Pretòria, el 1971. Des de petitet ja era vivia en una família bastant tecnològica. Son pare era enginyer, la mare també havia fet coses així, etc. Ell ja des de petit va destacar com a programador i amb 12 anys va vendre el seu primer videojoc. Sí, home. Sí, que es deia 12. Blaster. Blaster. Va vendre, eh? Li Sí, van sí. pagar per aquell Li van videojoc. pagar $500. Amb 12 anys. Sí, Increïble. drets pel seu videojoc, sí. És que veu el futur, aquest tio. Bueno, ara en parlarem. Llavors, va aconseguir beques per anar a Pensilvània i allà va estudiar Economia i Física, se'n va allunyar de la programació. Però llavors va començar a veure el futur que tenia el món de les .com, l'internet, etc, i el 1995 va fundar una empresa que es deia Zip2, que era de hosting de webs, entre altres coses, i clar, la bombolla de les .com va ser fins als 2000 aproximadament. Sí. La va enganxar la onada i va vendre la companyia per 307 milions, dels quals se'n van portar 22 milions. Això és el que m'agradaria fer a mi un dia. Pim-pam. Sí, sí, sí. Van- 7 milions. Correcte, de dòlars. Amb quants anys hem parlat del 95? I Clar, quin has dit que el va 95, vendre? 71, doncs 20, 20 i pico anys. 20 i pico anyets. Ostres, Anem Vale? tard, eh? Sí, sí, sí. ja anem tard, eh? Sí, sí. Després d'això va agafar aquests diners i els va invertir en una empresa que es deia X.com, que més tard seria PayPal, de la qual Això ho sabia. Sí, de la qual es va tornar el CEO i la va vendre al 2000 i poc per molts milions, mils de milions. És que té una bola de cristall, eh? Perquè ara PayPal Sí. ja no es fa servir tant. És més, li van fer una entrevista i en aquesta entrevista va dir que ell, amb els diners que havia aconseguit, volia invertir en 3 coses. Una era en energia renovable per tothom, per la subsistència de l'espècie humana, ell Aquí sempre és ha quan et cregut, vas enamorar d'ell? que era, allà em vaig enamorar molt, correcte. Després va dir que per això també a la universitat tirava fort l'Elon, era pel tema de l'espai. Deia, bueno, sempre diu que s'ha de conquistar l'espai perquè en algun moment haurem de deixar la Terra, O etc. sigui, aquesta voluntat de l'espai no ha sigut una voluntat actual, sinó que ja ve de lluny. Correcte. Vale, no ho sabia. Sí, i el tercer motiu, bueno, el tercer sector que es volia invertir era amb el tema de l'internet, perquè evidentment és el que li havia donat diners. Sí. I total, que amb la venda de PayPal, etc va fer 100 i pico milions i en va invertir 100 amb SpaceX, 70 amb fundar Tesla i 20 amb Solar City. La millor Tesla, sens dubte. La que li ha sortit millor, sens dubte, és Tesla. Vale. Per 70 milions i ara és de les empreses més cares del Sí, sí. S&P Una pregunta. 500. Veu fer servir PayPal? Jo l'he Veu fet arribar a servir fer molt. servir PayPal? Sí. Veu. PayPal encara es I tira. encara eh? s'utilitza. Constantment. Encara feu servir Encara tira i PayPal? molt. En Sí, programació no s'utilitza confieu en la moltíssim, targeta del banc, eh? Sí confio, Sí. però si tinc PayPal m'és més fàcil, És perquè més, tinc que posar la contrasenya. Ja, però has de... a PayPal la tens associada a la teva targeta del banc i llavors d'allà vas Correcte. tirant. Sí. Perquè... I PayPal... Bueno, digues. No, res, que hi ha webs en les que potser no hi confio tant o no hi he comprat mai, això t'anava a dir. i si jo pago un PayPal m'asseguren 100% que puc fer la devolució al moment, i no sé, semblo aquí un comercial de PayPal, no? Però No, m'és No, molt no, còmode. no ens paga res, No, no. PayPal? I un dels A cap de leitmotivs nosaltres. de PayPal era o sigui, globalitzar la transferència de diners i que no estigués tot limitat a un món Visa i d'IBANs, etc. I això ha permès a moltes famílies de tercers països, si el fill emigra a un país benestant, etc. i fa diners, transferir diners a la família sense cap mena de PayPal. barrera. O sigui, seria una espècie de TransferWise d'aquests. Correcte, Ah. correcte. Bueno, és una mica el que ara Bizum ha popularitzat també, no? Sí. Perquè a Sí. PayPal ja ho podies fer. Però Bizum Però- no pots transferir a un altre país, etc. Exacte. Ha de ser... Saps? Sí. PayPal, la gràcia és Bizum, que és... no sé si... O sigui, tu És te'n algo vas local d'aquí. a fora del país Sí, i d'Espanya no jo és, crec tan, que no és tan famós. Val, Perquè jo m'hi he fixat que no, Sí. No, la no gent sé. no té Bizum. Utilitzant Venmo, crec que es diu. Sí, o Revolut o coses d'aquestes. Revolut està Sí, però Revolut és diferent. Sí, és un altre rotllo, però està... Bueno, total, que si teniu aquesta biografia pensareu,
El puto amo. El puto amo. Sí. I a més, veu el futur. veu el futur i apostant per coses Sí. honrables, podríem dir, no? Per la gent. Sí, sí. Ficar de moda cotxes elèctrics, que això pel món li anava bé. Una Sí. empresa que es diu Solar City, que el que vol fer és democratitzar i portar a tothom panells solars com a sostre, perquè així tothom tingui energia gratuïta, i conquistar l'espai. Tot això fantàstic. Sí. I a més s'ho ha fet tot ell, no? El rei del poble. Doncs no s'ho ha fet tot ell. Anem a posar els punts Vull solars. afegir a les teves, perquè Digues. ho vaig descobrir l'altre dia, a les empreses que té, tenia una empresa que es diu OpenAI, que això, Sí. Roger, potser et sona. Sí, sí que la Des conec. del 2015. Aquesta la va vendre perquè entrava en conflicte amb Tesla, vale? Això no ho sabia. El conflicte d'interessos de la intel·ligència artificial d'OpenAI amb la intel·ligència artificial de Tesla. Llavors, va sortir de la junta directiva i és només donant de diners, no de Això, sang sí. ni res. Donant de diners. Llavors, OpenAI el que és un motor molt gran d'intel·ligència artificial open source, com sempre, perquè si una cosa fa ell, són coses open source. Què vol dir open source? Doncs que treballa sense patents, etc. Ell, per exemple, sempre ha dit que les patents de Tesla és que no existeixen. Tu pots entrar a Google i trobar els models, el software que hi ha al darrere, etc. Si tu vols millorar el cotxe, ell sempre diu que és positiu per al món. Vols dir que endavant. puc fer-me un cotxe elèctric amb el codi de Tesla? El codi, el xassis, tot en teoria és públic. Sí, sí. Heavy, m'estic enamorant. Clar, Ja, ja. jo això, quan estàs, Llàstima que no ens amb doni, 20 i pocs anyets i sents totes aquestes coses, dius, aquest tio és l'amo. Val. Però llavors, si rasques una miqueta, te n'adones que realment no és tan visionari. Primer de tot, el seu pare es va fer ric a base de comprar una mina d'esmeraldes i explotar-la a Sud-àfrica de maneres bastant poc ètiques, diguem-ho. No? I a través d'això va treure molts de diners i sí que va anar a Pensilvània becat, però l'empresa aquesta primera que li va donar bastants milions... Del videojoc? No, la del hosting, etc. Del hosting. La va fer amb son germà amb els milions de la família. Vaja. És a dir, que no sí, que em va invertir 400 per guanyar-ne 307. Correcte. Bon negoci. Correcte. I a més es va aprofitar de la bombolla.com i l'empresa aquesta que va fundar, després de vendre-la, en 2 dies va caure i Ostres. va vendre fum. Al llop de Wall Street. Correcte. Vaja. Pràcticament. Val? I després, diguem-ho també, des de la pandèmia se li ha començat a veure al costat fosc. Fent anar els treballadors a la fàbrica quan la pandèmia estava... A Tesla parles, A Tesla, per exemple, no, i en totes les seves empreses. Ah, sí? Sí, durant la pandèmia tothom havia d'anar a treballar. Els ha fet anar a treballar? Sí. Ah, ha posat en dubte molts cops el tema de les vacunes... Trampista una mica, no? Bastant trampista. Rossant el negacionisme... Sí. Llavors, clar, ha passat de la televisió de geni enginyer, no?, que atrau molt, a un tio especialet. Sí. I ha acabat amb tot el tema de Twitter, que s'hi ha ficat per molts motius, però sobretot per un motiu polític, i és el de free speech, free Trump, etc, i que tothom, fins i tot l'extrema dreta, tingui dret a paraula. A parlar. És un debat, però... Sí. Et sembla que et faci algunes preguntes de Twitter? Sisplau. M'agradaria saber quan se li desperta l'interès per Twitter. Vale. És per això de la falta de llibertat d'expressió o hi ha algun motiu amagat? No, n'hi ha diversos. Ell sempre ha estat molt... Bueno, era vinc d'en Jack Dorsey, i en el fons sempre ha utilitzat Twitter. Ell sempre ha cregut Perdó, en... Jack Dorsey és el creador de Twitter. Sí. Sempre ha cregut molt en el tema de poder comunicar els pensaments que un té públicament i ser transparent. Llavors sempre havia tingut fins i tot converses amb en Jack Dorsey de centralitzar Twitter, etc, públiques a Twitter. I moltes converses i debats els ha fet sempre públics a Twitter. Molt bé. Quan parlem de descentralitzar Twitter, què vols dir? Així ràpid, Bueno, que no hi hagi un accés únic, uns servidors únics controlats per Twitter, sinó que tothom pugui ser a Twitter. És a dir, que jo em pugui a casa meva fer un servidor de Twitter, vale? Perquè ho entengueu. És jo posar-me un servidor de Twitter a casa meva i que la gent es faci un compte en el meu servidor, però l'Oriol pugui tenir un servidor a casa seva i jo tingui un compte en el meu servidor on jo poso les meves normes i l'Oriol tingui jo tingui un compte en el servidor de l'Oriol i ell hi posi les seves normes. Que com a punt ja existeix això. Sí, hi ha xarxes que són així. Mastodon. Sí, Mastodon, no? Correcte. Anava a dir que crec que... Sí. Que va néixer perquè aquesta conversa va ser pública. Correcte. I llavors qui va crear Mastodon va poder seguir aquesta conversa i va dir, doncs, hosti, M'ho copio. es pot fer. No m'ho copio. I tot sinó públic, que és una bona de fet. idea. Neix d'aquí, Mastodon? Sí. Tot públic, què vols dir? El codi... És codi públic. Tu pots Codi entrar i font és veure el open codi source. font. Sí, correcte. I tothom està migrant ara cap a Mastodon. Està llançant les seves pròpies instàncies i migrant. Correcte. Ah, molt Se bé, sap molt qui bé. al darrere de Mastodon? Molta gent? Tothom que vulgui. Jo puc participar, si vull. Vale, Bueno, no ho dic com perquè- Bitcoin, com Linux, Exacte. que són
open source, tothom Ja. pot col·laborar-hi. Desconec si hi ha una empresa, entenc que vols dir si hi ha una empresa que ho hagi No començat. sé, és que clar, jo no sé els motius exactes, però ostres, que precisament ara l'Elon Musk hagi fet això i a més amb tota la polèmica, jo no sé si les preguntes, perdó que us he tallat, però el de comprar el tic blau, això... Ara arribarem. Aquí. Ara arribarem. Vale, gràcies. Deies, seguidor de descentralitzar Twitter. També li agrada molt, per exemple, sempre ha pres moltes decisions de manera pública amb els polls, les enquestes a Twitter. És més, el de comprar Twitter, ell va Era ficar un un poll. dia en conya una enquesta de «Ei, creieu que seria guai si comprés Twitter?» I l'enquesta va sortir que sí i va dir «Pues Mare meva, plantegem-ho». és un mono amb una escopeta de fira, eh? Sí, tal qual. Pot fer coses molt bones, perquè Sí. admetem-ho, ha fet coses bones. Ficar Sí, sí. de moda els cotxes elèctrics en general és positiu. Correcte. Però també fa... Bueno, doncs això. Val, quin moment es converteix en accionista? Bueno, doncs el 2022, al març, va fer la primera oferta per 44.000 milions de dòlars de comprar Twitter. És més, Twitter va acceptar, però quan Elon li van donar, perquè tu abans de comprar una empresa, evidentment fas l'oferta, demanes unes dades de l'empresa i llavors dius, vale, doncs la compro o no. Sí. Llavors, al març, Twitter va començar a donar dades a Elon Musk i el seu equip van mirar-ho i se'n van adonar que molts dels usuaris eren bots. Llavors, els bots van en contra de free speech, etc, perquè allà Exacte. fake news, totes aquestes Per què coses. van en contra de free speech? Bueno, perquè és molt fàcil ficar 10.000... doncs, si fas un poll o una enquesta, ràpidament fiques 10.000 vots que votin a favor o en contra i I ja allà està. estàs Vale. canviant l'enquesta. Llavors, quan se n'adona d'això, què fa? Va intentar retirar-se, però van Vaja. haver-hi moltes pressions, etc. Ell va dir que es retirava de manera una mica poc legal, perquè quan fas coses d'aquestes en principi són molt privades, no? El que les dades que et donen l'empresa, el que tu veus en aquestes dades no ho has de fer públic, i el tio va dir obertament, hi ha bots, em retiro, va parlar malament, etc. Però al final es va girar les tornes i aquest novembre, no, a l'octubre, Jo crec, va comprar. opinió meva, Sí. crec que la girada final va ser que li van dir, tio, això no t'ho podem salvar. Has firmat, has de pagar. O sigui, jo crec que els seus advocats li van dir, és que no sabem Sí, Twitter com va denunciar-ho, dir-te. Però va denunciar, o sigui, el que van denunciar va ser lo públic que va Sí, va correcte. posar moltes dades en el públic que en No, teoria però jo eren crec privades. que a despatxos algú es va firmar. Pot ser. Bueno, això és opinió, eh? Sí. Llavors, compra Twitter. Compra Tenim Twitter el 27 d'octubre d'aquest any. Què fa quan entra a Twitter? A part de liar-la, què fa? Ell entra en diversos principis. El primer és canviar el model de Twitter. Fins ara Twitter, de la manera que feia diners, era en publicitat. Ell creu que no, que s'ha d'acostar més al model de subscripcions de Twitch, per exemple. Llavors, ell creu en un model final en el qual, més o menys ho quedem descentralitzat, Sí. tu et crees una pàgina, pagues la subscripció per tenir el tic blau Per crear la i pots pàgina. privatitzar allò i dir tothom que vulgui veure cert contingut meu Ha de pagar. ha de pagar-me a mi una subscripció. Molt bé. I d'aquesta subscripció en treu una part, etc. Això ja sonava, a Twitter ja sonava, perquè hi havia periodistes que els hi volien, i això ho vaig llegir, que abans que entrés Elon Musk, o suposo que ja amb Elon Musk a la Junta d'Accions, perquè abans de fer l'oferta, això no ho ha dit l'Oriol, però Elon Musk ja tenia accions a Twitter. O sigui, prèviament va comprar accions i després, quan va veure que no es portava bé amb alguns accionistes, va decidir fer l'oferta. Quan ja era accionista, jo crec que ja havia proposat el tema aquest de... el que has dit. No, de canviar un model Això. de subscripció. Exacte, que alguns comptes de Twitter, si algun usuari volia, dir, doncs jo me'l faig privat, si algú vol entrar, una mica com quan entres a La Vanguardia o a l'Ara, que has de pagar subscripció per veure la notícia completa, doncs haig de pagar subscripció per veure el tuit complet o el compte complet. Però això no entra en conflicte amb la seva idea de Free speech. Free speech, no? exacte. Sí. Tot públic. Una És mica free incongruent. speech, però sí, totalment. Clar, és free però paga. Saps? Vull dir, Paga si vols guanyar diners a través de Twitter. Si no pots consumir els continguts gratis. Sí, és veritat. Sí. Ja, És però privatitzar. No, em al costa. final la gent té dret a privatitzar la seva pròpia timeline. que no em sembla malament del tot, jo pago per fer el que jo vulgui amb el meu compte de Twitter, però ostres, m'estàs veient un discurs que després no ho sé, no ho sé. És També més- et dic que és un món... O sigui, nosaltres estem acostumats a que internet sigui gratuït. Sí, Vale? I aquí els que ens dediquem a internet sabreu que hi ha molta gent darrere sí. i costa molt mantenir una sola pàgina web. És que Esclar, són moltes només hores. Cal és comprar molta un domini, gent. comprar un hosting Sí, sí, sí. Clar. i mantenir una web constant i O sigui, que una t'adonaràs lo pàgina web difícil que tu és. puguis Sí, entrar sí. i per tu sigui gratis navegar per tot arreu, Sí, sí, val això diners, costa molts diners. I clar, si està donant un servei a més, jo que sé, de repartiment,
encara és més diners, perquè estic oferint a sobre cotxes que reparteixin paquets, llavors... O canals de Twitter, per exemple, serveixen molt per informar, fan de notícies. Exacte. Clar, si tu t'agrada un canal, un Twitter que informa sobre tecnologia, doncs també aquella persona tindrà el dret ara de dir, doncs ei, jo t'informo cada dia en primícies, cert contingut, paga mal. Tant Twitter, que manté la plataforma, com el tio que està allà buscant informació per fer-te el tuit calent. Al final és una feina, jo això... O sigui, com YouTube, no? Exacte, anava a dir, jo potser no puc saber tant de darrere internet com a webs, com a tal... Com no, però per això estem, saps? Però clar, al cap i a la fi, com a creador de contingut sí que ho puc dir, a mi m'encantaria cobrar pel contingut que jo feu, seria meravellós. Clar. Però sóc conscient doncs, que la gent també, la meva feina de divulgació, de difusió, la faig també perquè a mi m'agrada. I a mi el que m'interessa és que la gent ho consumeixi. Ja, però no pots viure de favor sempre. No. Però... I això no vol dir que estigui d'acord amb el concepte de Twitter d'Elon Musk. És simplement un apunt que faig. Vull donar dades també. Elon Musk, al final, ven aquest discurs per comprar Twitter, però després també Elon Musk porta temps fent molts de memes i criticant molt el moviment woke, que als Estats Units defensa moltes minories, defensa molts grups, i ell sempre s'ha mostrat molt en contra d'això, i a Twitter el moviment woke té molta força. Llavors un dels motius que també es diu és que també pot acabar ràpidament des d'allà. És més, ha fet fora dades. Quan va entrar Elon Musk, Twitter tenia 7.500 empleats. Ara només en té 2.800. S'aguanta l'empresa amb la meitat d'empleats? Ell diu que vol aconseguir... És més, hi ha moltes webs que funcionen així, empreses web que funcionen amb 50 empleats. Llavors ell diu que vol aconseguir arribar a 50 persones i prou. A Twitter? A Twitter. Té aquest objectiu. Bueno, però... també et dic, si el descentralitza, fantàstic, ja pots. Però també et fixes en qui ha despedit... Centralitza també. Ostres, ha vingut un fidel seguidor d'Elon Musk, aquí? No. Ho veus, Ets programador, tu ho diràs. Creus que aguanta? De tecnologia tampoc és necessari tenir 150.000 treballadors en una sola cosa. Twitter sí que és veritat que ara teníem I com ho fas? Tens a petits... La majoria d'empreses tenen grups de 10-20 treballadors, diferents grups. Ja, però una empresa com Twitter, com mantens la plataforma? Tu creus que pots mantenir... També pots subcontractar. Clar, jo he treballat a empresa on teníem subcontractada la gestió de sistemes. Amigo. Airbus, per exemple... Tarifa plana i tu gestiones. Necessito un servidor, necessito actualitzacions, tal. I jo faig desenvolupament o màrqueting o no sé què. Vale, i et dediques a lo que és el teu producte en si, no a lo que és algo secundari. Vale. I tot això també s'ha anat molt bé hòstia, quina visió que té, etc. Però després t'hi fixes en qui ha fet fora, i si abans Twitter era 50-50 homes i dones, ara quasi tots són homes. Tothom que tenia, hi ha molta gent que s'ha queixat de tenia tuits, etc, a favor del moviment woke, etc, tots fora. Es diu que tots fora, també s'ha de veure quina cosa, tot això està a internet, i hi ha comptes d'internet i a Twitter que et donen certa informació que mai sabràs realment què és. Però sí que és veritat que veies la foto de Nadal de l'any passat de l'equip de Twitter, hi havia homes i dones més o menys a la part, i ara eren tot homes a la foto que han penjat fa poc. Clar, llavors no saps mai si és veritat o no, però les males llengües diuen que el tio també ha comprat Twitter per aquestes coses. Bueno, que té costats foscos aquest home, Bueno, és més, abans que parlàvem d'enquestes, però Adrià va fer una enquesta per dir tornem a Trump a Twitter, sí o no? Sí. Va guanyar el sí, i l'endemà Trump ja estava allà... Però Trump, el problema que té Trump és que no pot entrar, això ho vaig llegir també, no pot entrar a Twitter perquè ell va crear una xarxa social addicional. Trump va fer una xarxa social seva... Pasquanon d'aquesta gent? No sé com es diu. El tema és que la xarxa aquesta, clar, si ell entra a Twitter no farà propaganda d'aquesta xarxa social que ha creat ell. Llavors està aquí enmig a no saber si tornar o no. Això ho vaig llegir, no sé si en quin punt està, però això deien. Perdó, sí que és veritat que fa unes setmanes vaig llegir que la gent estava donant per fet que Twitter queia. Sí, però perquè... Va passar o...? No, que va. No caurà. Sí, sé que no va passar. I les accions de Twitter, si les mires...
Vale, però Val, vull dir... això, aquí, perdó, Sabri, aquí hi ha un tema, accions a Twitter. Sí. Vaig veure que estaven congelades des de que es va fer la compra. Clar, des del 22 de novembre, no han estat congelades des de la compra, des del 22 de novembre, perquè van quedar molt poques accions en el mercat en si, Sí. i llavors les van retirar totes. I llavors ara no es pot comprar sí accions que a es pot Twitter. comprar, però has d'anar a certs brokers com Interactive Brokers, per exemple, que allà hi ha la compra i venda entre accionistes, llavors tu li pots comprar directament a un accionista. O sigui, és com però no anar Mercat a un Lliure. Wallapop d'accions. Sí, Transferència d'accions. Increïble. És bona... Increïble. Bueno. sí. Com estic aprenent avui, Sí, jo també. Sí. Val, a l'actual, en la situació actual, quins canvis vol fer, a part de lo dels 50, i si els està executant ja, i en quin estat està Twitter? És a dir, Ha s'està començat. enfonsant Twitter, Mastodon està guanyant a Twitter? No. No. Twitter i les accions segueixen pujant, la gent segueix utilitzant, realment ara hi ha molta salsa a Twitter, llavors la gent li interessa. Té Estem ganes. parlant avui al podcast de Twitter. Sí. Potser fa un any no hauríem parlat de Twitter. No. Ja. Llavors, sí, en general jo crec que no s'està enfonsant de moment, veurem. Hi ha molta gent i moltes celebrities també que han dit jo em borro de Twitter. Sí? Veurem. S'ha I Elon borrat? Musk, bueno, també vull dir que Elon Musk quan va comprar Twitter el mateix dia va ficar l'ocell és lliure. Sí, és que és això, té tants grisos Té i molts tants grisos, negres senyor. que és Té molts complicat negres, diguem-ho. ser seguidor d'Elon Musk. I ser ell tampoc ha de ser fàcil. No. Vull dir, no sóc aquí ni defensor seu i tal, sincerament jo no havia seguit massa la seva carrera, jo conec pel Tesla i perquè ara heu explicat això de PayPal i tal, però sabia això de Twitter i que estava molt ficat amb el tema de les criptos, que quan penjava un tuit ell pujava una... Això em semblava fatal. Parlem-ne Clar, també. Sí, Clar. bueno, tenia un poder espectacular aquest home. Sobre el mercat de bitcoins i de qualsevol cripto era sí, increïble. no, Dogecoin que era... Sí. És una criptomoneda troll que encara existeix i ell era... Bueno, no ho ha dit mai públicament, però ell era... Segurament en tenia moltes i quan feia tuits dient pues, a partir d'ara el Pots pagar merchandising de Tesla es podrà comprar amb Tesla. Després va dir els Teslas es poden comprar amb Dogecoin. Allò disparava els preus i l'endemà deia no, al final el retirem. Clar, jo aquí és on vaig començar a veure els foscos de l'Elon Musk, saps? Vull dir, vaig començar. Sí. Bueno, és més, com es diu? La SEC, em sembla que és, li va obrir una investigació perquè també amb Twitter, al ser un tio que publica tantes coses a Twitter, fa molts comentaris que a vegades afecten el preu de l'acció. Sí. Llavors va rebre li van obrir una investigació, però no me'n recordo què va dir públicament, que les accions es van disparar i al cap de 2 dies també va dir una altra cosa, les accions van caure i van dir, hòstia... La SEC què és? La SEC és la que regula, pues, és que no sé com es diu. Ah, vale. Bueno. S'encarreguen de que primer que les empreses que estan en el Nasdaq, en les borses americanes compleixin amb unes certes criteris i coses d'aquestes. Val. És que a mi em sona una història similar a aquesta, però amb una farmacèutica. Quan va decidir, i ja acabem amb això, Bueno, si tens alguna cosa més... No. Val. Quan va decidir fer de pagament el TIC blau, val? El que va passar va ser que la gent comprava el TIC blau i es feia passar per la persona que realment era la mereixedora del TIC blau. I van dir la insulina, és veritat, una farmacèutica va fer... Bueno, un li noi van va crear un comprar- compte, el va verificar fent-se passar per la Exacte. farmacèutica i va dir la insulina a partir d'avui serà gratuïta. Gratis. Van baixar les accions. Les accions es van caure directament. Sí. Clar, és un món molt perillós i Sí. Elon Musk... El problema per mi és que fa canvis sense reflexionar-los. No, O sigui, sí. trobo Prova, que no, prova Tot d'un dia per no el l'altre. reflexiona i llavors, tio, estàs jugant amb els diners de molta gent, saps? No sé. Bueno, Clar, però em sorprèn que una decisió tan dràstica com aquesta no hi hagi un equip darrere, saps? Per molt que ho compris tu, ho fas tot sol, vull dir que ets tu i ja està. sí. És que és Aquí et molt demostra fort. que és ell. Sí. Clar, però això em sembla molt fort que una sola persona tingui el poder de... És el jefe. És que, no ho sé, em costa... No, jo crec que hi haurà un equip, però ja se l'haurà buscat bé. Clar, aquest ja equip. s'haurà Clar. buscat l'equip que li rigui Sí, totes les clar, gràcies. correcte. Però- Seran els mateixos 5 que aniran a tot arreu i farà... Correcte. De fet, han sortit moltes notícies d'aquest treballador ha fet un tuit en contra de la nova compra de Twitter, s'han anat al carrer. Moltes demandes d'aquest tipus, sí, aquestes les he vist. I parlant de Tesla, per cert, també s'ha vist que han censurat moltes imatges dels Teslas que es venien a Xina perquè no sé per quin problema de software tenien fallos i s'han filtrat vídeos, n'hi ha un molt heavy, molt impactant d'un Tesla a Xina, l'has vist, no? Accelerant i, bueno... Emportant-se gent per davant? No, s'emporta gent per davant, motos, etc i s'acaba estampant i matant els dos d'allò. Llavors, també juga
No sé, Mare té de Déu. cantons molt foscos, aquest Sí, senyor. molt foscos, I tot sembla És molt que- maco al principi, però... No. És que el posa a la balança i se me'n va al fosc, a mi. Sí. Em sap Moltíssim. greu. Amb aquesta secció se m'ha anat al fosc. Sí. No, és totalment, Adrià. Entenc que hagis perdut l'encís amb Elon Musk. Sí. Igual que entenc l'encís previ amb Elon Musk. Entenc les dues I coses. s'han de també saber, vull dir, les coses negatives hi són i les positives Sí, també hi hi han són. sigut. O hi han sigut. Sí. Moltes gràcies, Oriol, per aquesta secció. He après molt. Gràcies Bueno, a tu. crec. Sí. Que guai. 100%. Roger, Aquí estem. parlem de cookies de tercers? Anem a parlar-ne. Vinga. Abans de començar m'agradaria explicar-vos una història. Aquesta ja és l'última secció, no patiu, i acabem. M'agradaria explicar-vos una història. Imagineu-vos que entreu a un Zara, vale? I dic Inditex no perquè m'hagi pagat ni un euro, 0 euros. Avui estem dient a moltes empreses que a cap no de ens estan nosaltres pagant. ens ha remunerat encara, però em va bé per explicar la història. Imagineu-vos que entreu a un Zara buscant uns pantalons, vale? Una botiga de Zara del vostre carrer comercial del vostre poble. Entreu buscant uns pantalons i li dieu a la persona que treballa allà: escolta, m'agradaria uns pantalons. I tu te'ns proves uns. Mentre els estàs provant, la persona que t'ajuda t'enganxa una llufa a l'esquena. Una llufa és aquell ninotet de paper que es posa al dia dels innocents, que posa: aquest client vol pantalons. I te l'endús enganxada a l'esquena, val? Perquè els pantalons del Zara resulta que no t'agraden. I te'n vas al Zara. I entres al Pull & Bear, un altre Inditex. I et ve el treballador de Pull & Bear i mira la llufa i diu: ui, aquest vol pantalonets. I et comença a posar pantalons davant, perquè veig, Tot bé. pantalons, i tu comences a flipar perquè dius: com pot ser que aquest tio sàpiga que jo vull pantalons? Doncs això exactament són les cookies de tercers. Ho has explicat molt bé. Sí, estava flipant. Sí. Hòstia, Adrià, tio. Sí? Sí. Val, no sabia jo com aniria aquesta història. No, l'has però explicat bé. Sí, Sí, no ho sí, veia sí. clar i al final ha sigut molt il·lustratiu. són les cookies de Sí, tercers. jo veia per on anava i dic, hòstia, estan Si us ho caminant molt bé. féssim a la vida real, li fotríeu un cop de puny al tio que us ha enganxat la llufa o no? Jo, un segon, a mi m'agrada que sàpiguen el que a mi m'agrada i m'ho venguin. Sí? Ara, no m'agrada que m'ho fiquin a la cara, però és que a certes webs tu entres... T'estic surten parlant els de l'exemple anuncis. real, Si t'ho fessin a la vida real, t'agradaria? Home, si em fiquen pantalons a la cara, evidentment que no. No, aquí, Depèn de quin pantaló et posin posa- davant, posa- Un paper, Si hi ha una un paper oferta- aquí i arribes i... Mira Bueno. aquests saxans. Bueno, doncs potser clar, sí. però potser Si saben són que uns estic... texans. Clar, jo per exemple, amb Nadal o aniversaris, etc, tu vols comprar un regal a algú, saps quin vols? Hosti, si jo entro a una tenda i ja me'l posen a la davant, ei, no busquis més, aquí el tens. Ojo. Val, estic veient que la societat cada vegada és més No, gàndola, però és veritat. No, però... Estic per flipant, exemple, Pensava que diríeu el contrari completament, Jo estic d'acord amb tu, però com ja sabeu els que em coneixeu, sóc un gran fan de la cultura japonesa i la meva esposa també ho és. Sí. Llavors, el meu mòbil ho sap, això. I ara ve Nadal, això, i estem mirant, doncs, Sí. regals, sorpreses, tal, no sé què. Doncs, ostres, gràcies a les cookies de tercers he descobert un producte que no coneixia i que crec Pam! que li pot agradar molt. La mare que em va les parir. cookies. I jo que estic tan en No contra. és I aquí que els sigui- menjadors de cookies Però professionals. no és que sigui gandul. Jo no en tinc ni mitja, tio. Clar, no és que sigui gandul, és que és una cosa que no coneixia i m'ha interessat. Vale. Llavors, ara, sí, si a mi em venen i em posen un paper cartell que em diuen a aquest noi li agrada el Pokémon i vaig a una altra botiga i em venen a donar el Pokémon a la cara... Quan els ja el compraré tens, a més a tots. més. Ah, vale, quan ja el tinc. Pues No, però aquí- Però ràbia. Jo, mentre no afecti el preu final, és a dir, tu entris a una tenda, anem a ficar l'exemple, entres a una tenda i de saps, cop i això? volta, com que saben que a tu t'agrada molt aquest pantaló gris, Pum, t'hi 70 euros. Clar, ojo. Aquí sí que Benvingut sí, a totes les pàgines d'aerolínies del món. Sí, Oh, correcte, vaja! correcte. Sí. Però si eduques a la població... Vull dir, quan ho saps, ja compres... Si no mires, o et ventana mires privada, l'esquena a o veure vas si través tens una d'un- llufa. Clar, Val, saps? m'interessava saber la vostra opinió. Però ara anem a parlar de què són, vale? Abans de començar amb les cookies de tercers, hem d'entendre què és una cookie. Roger, ens podries dir què és una cookie? Molt fàcil. És una cookie, és un arxiu de text. Text, És un arxiu de text de molt poc pes. O Pesa sigui, una 4 frase. kilobytes. Una frase amb caràcters que no entén Un ningú. arxiu de text. Val.
La informació que hi hagi dins ja és un altre tema, però bueno, és un arxiu de text de molt poc pes. Has dit 4 bytes? 4 KB. 4Ks, que són 4.000 bytes. El primer Mario que va sortir. Que Sí? heavy, Més o menys. Ula, molt fort això m'ha semblat, Que fort. Sí. Val, Sí, perquè no sabies, no suposo? Més o menys, no sabia la data exacta, però sé que és... Sí, la passava... data exacta, però sabia que era... Que fort, això. Dato interessante. Sí. Ula, molt heavy això, Molt heavy, m'ha flipat això. Per què serveixen les cookies? Estem parlant de les cookies de primers, eh? Bueno, les cookies, cookies. en general. Per què serveixen les cookies en general? Al final, les cookies són uns arxius on una pàgina web hi pot desar informació. Val. Ja està. Que Res després més. la utilitzarà per alguna altra cosa. Clar, la informació que desi aquesta pàgina web doncs, depèn de quina pàgina web desarà una informació o en desarà una altra. Ens pots posar un exemple d'una informació que necessiti una pàgina web? Una pàgina web, mira, podria utilitzar una cookie per guardar el carro de la compra. Ah, val. Doncs aquest usuari ha entrat i no té compte, és un compte convidat, i ha seleccionat el producte 1, el 3, el 5 i el 7. I li guarda un cookie. Vale. Si torna a entrar, està beneït. Sí. A nivell pràctic, jo tanco un navegador, torno a entrar, la cookie segueix en el meu ordinador, per tant el carro de la compra torna a carregar-se. I veu que tu tens aquests productes seleccionats. O sigui, la web consulta la meva cookie, veu que tinc aquests productes. Aquesta cookie està associada en aquesta web, dirà, a veure si aquest usuari té un carret de la compra. Mira, diu, hòstia, sí que en té. I llavors agafa i posa els productes. Podria utilitzar-la per això. Jo tinc una Després hi ha pregunta, usos més pràctics, eh? A part d'informació que l'usuari hagi clicat a un lloc així en la web, pot accedir la cookie a informació, a alguna espècie de metadata de pal, aquest ordinador s'ha connectat a aquest usuari, té 20 i pico d'anys, coses així, pot accedir? O només el que tu facis no a la directament, web? no. Al final normalment cada pàgina web té les seves cookies. Vale. I de només del que tu has fet en aquella web. Sí, després el que passa és que hi ha aquestes cookies de tercers que comentem, que són els anomenats trackers, que identifiquen l'usuari, llavors el vinculen amb el contingut que visites en diferents pàgines web, i llavors és quan es crea tota aquesta bossa que diuen, vale, l'Oriol té tot això. Llavors, per això saben que vols pantalons texans de color negre de la talla 38. Que fort. Vaja. És aquí. En un inici no, però vas agregant i agregant informació, i llavors després fas el perfil d'una persona. O sigui, pots arribar a fer un perfil molt... Normalment no tenen nom i cognoms els perfils, són perfils anònims, però són perfils. Vale. I una pregunta, dius que és un arxiu de text, per tant, a nivell text veuré un arxiu que dirà, per exemple, una cookie d'Amazon on hi ha el meu carret de compra, si jo hi consulto la meva cookie d'Amazon, veuré escrit amb text pla els productes o és text xifrat? Clar, aquí entra el contingut que guarda. Normalment no guardes tota la parrafada en text pla, sinó que ho encriptes o per tant, si ho comprimeixes, ho guardes d'una manera que tu després com la web ho pugui entendre. Potser guardes aquest carret de la compra a la teva base de dades i el que guardes és l'identificador. I potser veus un 1 i Amazon diu, carret de la compra 1, doncs té tots aquests productes. Vale. Això vas avançant i vas tenir millors maneres d'accedir. No, més que res perquè al final és privacitat, que si m'agafen l'ordinador poden accedir-hi sense... i vaig a la cookie que tinc instal·lada o guardada, podria, i estigués en text pla o entendible per l'ull humà, vull dir... Sí, però tens en compte que al final són 4Ks, tampoc pots guardar... molta informació. Vale, aquí una pregunta que m'he deixat i és, s'instal·len al navegador o a l'equip directament? És a dir, se m'instal·len al Chrome o al Safari o al Firefox o se m'instal·len en el meu PC? Sí i no. És a dir, es guarden al teu PC. Al final el navegador... El meu PC, eh? Sí, el teu equip. Vale. Al final el navegador no té capacitat per guardar arxius. Però dins del teu equip, cada aplicatiu té un directori privat arxius per ell. Programa. Sí, correcte. Quan dius aplicatiu dius que el Chrome té un directori seu, el Firefox tindrà un altre, el Discord té un altre, i totes les aplicacions tenen el seu propi directori d'arxius on ells poden guardar informació. Les cookies estan guardades aquí dins. Si elimino aquesta carpeta em carrego totes les cookies d'aquell navegador. Quan carregues les cookies et carregues l'aplicació. Ah, sí? Vale, doncs cuidado. no elimineu la carpeta del navegador. I si entres amb el mode incògnito, per molt que li donguis a acceptar cookies, després et borren o no? Sí, correcte. Què fa el mode incògnito? Era una pregunta que és una pregunta que tenia apuntada. Però ja l'ha fet l'Oriol. Em sembla fantàstic. Què fa el mode incògnito amb aquestes cookies? El mode incògnito, a sorpresa de molta gent, no ens protegeix. Oh! No protegeix ens han enganyat!
Si sabéssiu la quantitat de coses que jo pensava que estava evitant la CIA i tot, amb el modo incògnit. Doncs no. En Frank de la CIA, que sempre està... No, doncs no protegeix gens. Per què? Navegar en mode incògnit i navegar en Sí. mode normal és exactament el mateix. El navegador es comporta de la mateixa manera. El que et fa el mode incògnit és que no guarda informació. És informació volàtil, que diguem. Jo puc entrar, puc generar cookies, una pàgina web al final pot generar les cookies, puc entrar a Twitter i tindré la cookie de sessió, que és el que m'identificarà a mi. Tot això ho pots anar generant. Ara què passa? Quan jo tanco la navegador en incògnit, tot això, pam, s'esfuma Això està bé. i ja no existeix. Però no et securitza, el que et fa és et crea una sessió aïllada. Ja. Aquí vull posar un exemple, que teníem... Ja havíem parlat d'això i teníem un exemple important. Quan diu que et borra les cookies, clar, jo puc estar navegant 3 hores amb un navegador d'incògnit. Què passa? Que si jo he navegat a Amazon, he buscat vols, he buscat hotels, he buscat tot, i estic 3 hores navegant, al final jo hauré generat cookies, informació, correcte, no, Roger? Per tant, em poden traquejar, em poden seguir amb aquestes cookies en el temps que estigui. En el moment en què jo tanqui navegació d'incògnit, s'ha acabat el tracking. La part bona és que comencen de zero. Exacte. Com amb les pàgines que comentava abans amb les aerolínies. Si tu entres en una pàgina d'incògnit, serà com si fes la primera vegada de la vida que tu accedissis a aquella pàgina. Llavors entres amb tots els preus, amb el preu real. Ara, si la tanques i tornes a obrir, tornaries al preu inicial. Ara, si estàs 4 o 5 hores buscant a una incògnita, 6 pàgines diferents, hi haurà un moment que veuràs que els preus comencen a pujar. Exacte. Llavors, és així? Vull dir, això és que em sembla molt curiós perquè jo ho he provat, sí que alguns dies em sembla que estan els preus variant o alguna cosa, però o sigui, si jo he buscat molt vols a Tòquio, el navegador meu ja sap que busco això i me'ls posa més cars. El navegador no, l'aerolínia. sí. També s'hauria de veure quines aerolínies ho fan, quina és la variació... Que mai sabrem perquè no tenen el seu codi obert. Però sí que s'ha vist, jo ho he vist, comprovat, d'haver de comprar un vol, entrar al cap de 3 dies i veure que el preu ha pujat. I un petit hack. I entrar amb incògnit o anar a una altra pàgina web i veure que no. Doncs ha de provar. I un petit hack, si fas servir una VPN et connectes d'un país o del país en el que vas en el destí, normalment el vol és més barat. Intenta pagar amb euros perquè si no, si vas a una VPN a Tailàndia et sortiran els preus amb moneda tailandesa. VPN europea, poder ser. Crec que no era molt en breus, però ho tindrem en compte. Val. Llavors, aquí arribem a un punt, i és cookies bones i cookies dolentes. Entre cometes tot, Però cookies bones són aquestes que ens ajuden. Vale? Pues el carro de la compra es manté cada vegada que jo entro a Amazon o a una compra online. Val? Iniciar sessió. La meva sessió es manté amb una cookie i quan jo tanco un navegador i torno a entrar no he de tornar a posar la contrasenya i l'usuari. Ens podries ensenyar aquí com funciona i què passa? Per exemple, si entrem al compte de Twitter i borrem la cookie, què passa? La cookie de sessió, què passa? Bueno, fem l'exemple pràctic. Sí, entrem Ferran, a Twitter. pots posar Twitter aquí? M'està encantant això, Sí? Sí. Val. M'encanta que t'encanti. Sí. Val. Ferran, posa el compte de la càpsula, així no poses el teu. Compte de la càpsula. Sí, el vaig fer per... Jo en tinc un de compte. Surt del compte? Ah, no, mira, pots registrar-te en Google. Bueno, Google millor que no? Fem un compte normal. Sí, tens la contrasenya per aquí. Però per exemple, aquí que surt el teu usuari, això ja no li estàs donant informació a... Saps què vull dir-te? Aquí Estàs en incògnit o estàs en... està en incògnit, però tot i així surt la foteta. Està en normal. Ah, vale. De fet, sí, compartir. Mira, ara aquí, això no apareix al principi, però ara Google ja t'indica què és el que fa el mode incògnit. Però diu quines coses fa i quines coses no fa. El que no farà és ni guardar tot l'historial, ni guardar les cookies, ni la informació que tu hagis introduït als formularis. Ara, els llocs que visitis poden seguir el que has estat fent. Clar. El teu proveïdor d'internet veu el que estàs fent. De fet, borrar l'historial no vol dir que Movistar hagi vist que tu hagis entrat a X pàgines web. Exacte. Ni navegar amb incògnito vol dir que Movistar, Vodafone, Orange, la resta, no estiguin veient que tu estàs navegant a una web. Jo tinc una pregunta aquí. Quan et surten anuncis ja personalitzats, AdSense, per exemple, que seria el qui fica anuncis de Google, quina informació utilitza per ficar-te a Adrià un anunci sobre Harry Potter? Li pregunta al teu navegador? Li pregunta al teu proveïdor d'internet? A qui li pregunta? Ara ho veuràs. Roger, guia el nostre
Acceptem totes les cookies? Primer de tot, rechazar, ni se us acudeixi donar-li a acceptar. Sí? De fet, ja us ho posa allà, rechazar cookies no necessàries. Correcte. I ja estaria pres Si estem acceptant les cookies no necessàries, Aquí què estàs estem acceptant les cookies de tercers. Els Lliçó de trackers, vida. que ara anirem, ara Els arribarem. anuncis, tot això. Perdona, llavors, sempre rechazar? Sí. Sempre rechazar. Sempre, Llavors, la cookie d'inici de sessió, quan has de donar a acceptar? És la Cookies necessària. no necessàries. Ah, et dona les dues opcions. Sí, normalment et donen o acceptar-les totes o acceptar només les necessàries pel funcionament de la pàgina O web. sigui, quan rechazes no és I rechazes després hi ha totes. altres pàgines web que et Correcte. deixen escollir quines vols, quines no. Aquest proveïdor sí, aquest proveïdor My no. mind is blown. Sí, no, ja està. Però a poder ser sempre... Sí, hi ha webs... Clar, després és el que has dit tu. Si tu vols... Bueno, el que deies tu amb el producte, si vols que t'identifiquin Que perquè t'ensenyin m'identifiqui com a tal. recomanacions... Vull Ja, que ja. em digui el regal de Nadal que li he de fer a la meva parella, doncs llavors sí. Jo soc molt maniàtic i no tinc ni mitja cookie. Jo tampoc. No, potser no com ell, però... Doncs Jo ho a accepto partir tot. d'avui no acceptaré res perquè jo també, accepta, sí, home, sí. Sí, va ser. Clar que sí, per favor. Jo també a totes. Jo ho vull tot. Val, fem l'experiment aquest. Simplement Correcte. tenim una sessió iniciada al compte de la càpsula a Twitter. Què fa, Roger? Ara hauríem d'anar a les... Herramientes de desarrollador, no? Sí, podem fer dues coses. O podem eliminar les de Twitter només o podríem eliminar totes les cookies del navegador. La més fàcil és anar a eines de desenvolupador, des dels 3 punts, configuració, eines de... o F12, i aquí a la barra superior on posa Elements, Console i Sources, que hi ha 2 fletxes, li cainem a Application. Aquí, a la barra lateral esquerra, hi ha una secció que posa cookies, una icona d'una galeta, l'obrim i clica Com t'ho posen al en domini. menjar perquè ho acceptis, eh? Vale. Veieu aquí que ja apareix tot un llistat Sí. amb noms i valors molt estranys? Sí. Sí. Això són totes les cookies que tens a Twitter. Valga'm Déu. Acabem d'accedir en mode incògnit. Les Tenim necessàries. 18. Les Les necessàries? necessàries, correcte. Imagina't si I haguéssim moda acceptat... incògnit. Consent. Bueno, tu has donat consent de Exacte. que no les vols, però l'has donat. Perquè tens cada un auth token, el Twitter session, Twitter Quina és ID... la cookie de sessió, Roger? No t'ho sabria dir. Té pinta que és Twitter session, I què està però dient? segurament funciona amb Amb vàries. Vale. amb Què vàries. fem per borrar-les? Per borrar-les, no és fàcil. On posa el domini de la pàgina web, a la barra lateral, on estàvem abans, a baix, on posa cookies, i posa HTTPS de Twitter, aquí, botó dret, netejar. Clear. I si Ja fas no tenim refresh, cookies. llavors... Ara ho provarem. Ara si fem refresh, refresca la pàgina, I ja tornen a aparèixer, mita-les. Clar, Sessió! T'has de tornar. t'has de tornar a iniciar sessió. al Magic! navegador. Inici de sessió. Ja no som la càpsula. Val? Per això serveixen les cookies necessàries. Correcte. Perquè si no estaríem cada vegada que fem puto refresh tornant al login. I Roger, una pregunta. Llavors, per navegar durant el dia a dia, recomanes sempre entrar amb incògnit? Recomanes No, sempre pots anar entrar. borrant cookies? No, jo les cookies les pots deixar, no hi ha problema. La cosa és, quan surten tots aquests diàlegs d'acceptar o de negar cookies, Allà donar-li rechazar. és recomanable donar-li a rechazar. Té les seves desavantatges, no tindràs anuncis personalitzats, potser no et surten productes que t'interessin, si estàs buscant vols doncs potser Clar. no t'ho recomanen, té les seves coses bones i les seves coses dolentes. Podrem sobreviure, crec que... Jo crec que podem sobreviure sent una Sí, miqueta sí. més anònims dins d'internet, que correcte. sempre és important. Perdó, una altra pregunta. Ja I va, l'última, això, ja? Última. Llavors, allò que diuen que no, és que el meu mòbil m'escolta, és que el meu mòbil m'escolta o és que li he donat a acceptar cookies a tot el De tot. Sí, una mica combinació de tot. No crec que t'estiguin gravant a tot arreu. De Vale. fet, si tens un iPhone, s'il·lumina una llum quan el micròfon està gravant. Vaja, està obert. l'iPhone, Oriol. Tens un iPhone? No. No, doncs llavors no et passa. Però segur que hi ha un programa Android que t'ho fa. Però sí, Val, per deixar, ja hem entès una mica què són les cookies necessàries. Les cookies de tercers, així ràpid, què són? Doncs tal qual ho diu el nom, hi ha cookies de primers, que les genera el propietari de la pàgina web, en aquest cas Twitter, Twitter? i cookies de tercers són aquelles que no les genera el propietari de la pàgina web. No vol dir que siguin malicioses, simplement que no les ha generat el propietari de la web, les ha generat un altre proveïdor. Vale. Aquesta és la diferència. Amb quin interès? Per Aquí, filar-te. el problema radica aquí. Per filar-te, no? Dir interessos, què ha buscat,
què li interessa comprar, no? Coses d'aquestes. Sí, la gran majoria són així, però també pot ser de funcionalitat que tu incrustes dins de la teva pàgina web, com pugui ser compartir per xarxes socials, Molt bé. o alguna web que tingui O sigui, el botó una de... funcionalitat que tu no vulguis desenvolupar i l'afegeixes d'un altre, Aquí volia anar. També hi ha com cookies els de gestors de tercers. reunions, que... Val, o sigui, aquí volia anar. També hi ha cookies de tercers bones. Correcte. Vale? No totes són dolentes. Si tenim un logo o un icono de Twitter, compartir a Twitter aquesta notícia, això és una cookie, no? Bueno, funcionarà amb una cookie. Tindràs una cookie de Twitter que t'identificarà com aquell usuari, o quan li donis clic en aquell botó, compartiràs en el teu nom. Uau. I aquesta cookie és vàlida, és de tercers i és vàlida. Uau. Per tant, no podem protegir-nos de les cookies de tercers dolentes eliminant totes les cookies de tercers, perquè també tindrem experiència Podria afectar pitjor experiència. Correcte, pot afectar a l'experiència de visitar una pàgina Val. web. Hi ha eines per protegir... No, primer anem als navegadors. Com ens protegeixen els navegadors d'això? De les que diguem que són dolentes, de les que ens perfilen, de les que volen saber què ens agrada i per donar-nos anuncis. I quin navegador recomanes, també? Bueno, no, a veure, Hi ha llavors polèmica. hi ha dos punts. Hi ha una funcionalitat que implementen quasi tots els navegadors, que és enviar un missatge a les pàgines web que es diu Do Not Track, que tu li estàs dient jo no vull que em segueixis, o no vull que em generis contingut personalitzat, vull ser anònim. I això és un clic que tu el poses al navegador i envien això. Clar. Ara, és algo que no és estàndard, que de fet no està aplicat per tothom, està en discussió, llavors depenem de que el proveïdor de tercers Pot faci respectar-ho cas o a això Ja, o no. Si no fa cas, com que no és un estàndard, ara és igual, en el moment que sigui estàndard pot tenir problemes legals. A data d'avui, No hi ha. No. si no ho fa, Vaja. agafat per pinces. Val. Però Llavors, després els propis navegadors, que és el que comentàvem, tenen formes de protegir-nos. Cada un té la seva. De fet, Chrome. Chrome, per lo que jo he arribat a veure, no té cap motor de protecció com a tal. Chrome és Extra. dolent. Chrome no ens protegeix. A Chrome, a Google li agrada recaptar informació. Chrome, Tots ho sabem. caca. Tots I els que Chrome teniu Android ho sabreu. utilitzo. Chrome ho utilitzem tots en el mòbil Android. Safari. Safari sí que té un sistema de protecció, es diu ITP, Intelligent Tracking Prevention, Que bé fa. que el que fa, així No, a no, nivell... Safari és el d'Apple, El d'Apple. Perdoneu, això no ho hem S'ha estat dit. parlant de Chrome, el de Google, Safari, el d'Apple. Correcte. ITP. ITP. Aquest motor el que fa és analitza les cookies que generen, bueno, en base al domini, en base al contingut, en base a moltes coses, amb motors de machine learning per darrere, que analitza les cookies i, depenent de la qualificació que li doni, els hi aplica unes certes mesures. Aquestes mesures poden ser des de limitar la vida de la cookie a 24 hores o una setmana, o a indicar a l'usuari si vol guardar aquesta cookie o no. Això sobretot passa amb els proveïdors més respectats, com Google o Facebook, o fins i tot directament bloqueja la cookie i diu, no, això és maliciós per l'usuari, no et deixo ni que ho guardis. Sí. I ja ni la veus. I finalment, Firefox. Firefox també té un model de protecció que es diu ETP, Enhanced Tracking Protection, que directament, ja per defecte, et bloqueja les cookies de tercers malicioses. Sí. No totes, només les Com malicioses. les identifica? Les identifica en base a un model de machine learning d'estadístiques que va col·leccionant i en base a unes llistes. Vale. O sigui, De- és aprenentatge de Firefox que A té. part d'aprenentatge hi ha unes llistes d'un producte que es diu disconnect.me, Vale. que té un llistat de dominis associats que estan indicats que són trackers. Vale. Llavors tots aquests els bloqueja directament. Ja m'he baixat Firefox en el meu Android. Firefox Focus a sobre té un extra més de seguretat. Ojo, anem a per Oh, Firefox. Firefox Play Focus. Store. Aquest no el coneixia ni jo, Roger, No? tio. Aquest No. el pots tenir a l'iPhone i tot, i el pots integrar amb Safari per bloquejar aquests continguts. Val. I Opera i els altres? Brave, per exemple, està molt bé. Vale. Brave directament també fa semblant al Firefox en base a llistes de dominis. Veu que aquesta cookie està generada per un proveïdor de tercers que genera contingut que segueix l'usuari, d'anuncis, i te les bloqueja per defecte. Brave, per exemple, Brave és dels perquè ho més sàpiga la comuns a gent, nivell de és el del seguretat. lleó, Sí. el de l'icono d'un lleó.
amb un escut. Recomanem aquest per sobre de Firefox Focus? Igual. Sí, Sí, vinga. qualsevol dos. I a part de navegadors, m'agradaria saber si saps, i acabem aquí, Mhm. si hi ha algunes eines que també ens ajudin a protegir-nos d'aquestes cookies, Sí, diguem, dolentes, de Sí, tercers tens dolentes. extensions que pots instal·lar al teu navegador, Com ara? com ara Privacy Badger, que aquesta està sobretot enfocada a trackers, a bloquejar trackers. No tant anuncis, sinó trackers. I després tens uBlock Origin, que és el típic adblock, Sí. però una versió... A mi m'agrada molt més, la veig molt més potent, que fa això, que et bloqueja doncs, anuncis, contingut maliciós, spam, trackers, intenta bloquejar al màxim. I va en base a, en base a les mateixes llistes que el Brave. Vale. Podries tenir el Chrome i uBlock Origin utilitzat. I seria més o menys el Brave. Sí, Ja. saben menys, però podries arribar a tenir una experiència similar. A part, Privacy Badger té una icona preciosa. Sí, d'un tejón. Tuixons. Tuixó? Això es diu tuixó? No ho sé. Sí, això és un tuixó. Ah, molt Sí. bé. Roger, bueno, i en general tots, estic molt content d'aquesta càpsula que ha sortit avui. Estic Molt guai. molt content de les seccions. Abans d'acabar, m'agradaria dir dues coses que ens hem deixat. Un, Sabri, al principi m'has dit que otakus no és el millor concepte a utilitzar per referir-se a algun fan del manga, anime, etc. M'he equivocat. No, no t'has equivocat, és un concepte que s'ha establert molt aquí ara i des de fa anys ja, però que cada vegada s'està popularitzant més i és el concepte que tothom qui no ho sap i que no Sí. teniu obligació de saber-ho, doncs ho relaciona amb això, amb fan del manga i l'anime. Però clar, si tu vas al Japó i li dius a algun japonès que ets otaku, a seques, doncs segurament no et farà massa bona cara. S'ofendrà. Té connotació negativa. Sí, li estàs D'acord. dient directament com que estàs obsessionat amb un Ah. tema en concret. Tu al Japó, si estàs obsessionat amb menjar, si estàs obsessionat amb alguna d'aquestes noies que canten les idols, hi ha molt otaku d'idols, doncs es considera més això. Que... D'acord. Un friki de, però amb connotació negativa. Negativa, No? sí. Exacte. Obsessionat. Bueno, de fet, el friki aquí també Segons ja com, s'ha acceptat molt. Sí. Però inicialment Però era... friki Inicialment era negatiu. Era negatiu. Sí, sí, estic la persona d'acord. rara, la persona apartada, que estava molt... Doncs amb això passa una mica igual. Però s'ha occidentalitzat molt també aquest concepte. No passa res. Aquí, Ja. si li dius a algú que ets otaku, t'entendrà perfectament. Sí, Jo sí. t'he entès perfectament. Així que tot bé. Però, igualment, el rectifico de la descripció i I a partir ets d'ara el vigilem. rei dels aficionats a la cultura japonesa. Perfecte. I a partir d'ara vigilem amb el terme Vigilem amb el otaku, que amb el està terme molt otaku. saber. Sí, no? Sí, sobretot si teniu contacte amb gent Japonesa. Sobretot això, si no, no passa res. Però que sapigueu amb Val. coneixement de causa què esteu dient quan dieu que sou otakus. Gràcies. I Oriol, Sí, jo una rectificació, no sé com ho he dit, però Elon Musk, no sé si he dit que va fundar o va invertir, però la realitat és que ell no va fundar Tesla. Tesla és de dos enginyers que quan Elon Musk va invertir, va comprar la majoria de les accions, els va desplaçar i es va ficar a ell de CEO. molt bé. Informació important. Home, bastant important. Bastant. Sí, Un sí. altre negre, d'Elon Musk. Exacte, un altre això. negre a la llista. De debò, moltes gràcies a tots. Moltes gràcies, Ferran, per tota la feina. L'heroi sense capa. L'heroi sense Totalment. capa, correcte. Un dia, quan ja tinguem més diners, li donarem un micro al pobre tio que el tenim allà. Moltes gràcies per les seccions, us les heu preparat molt, m'han agradat molt i crec que a la gent els agradarà. I heu apropat la tecnologia a la gent que no li agrada i a la que li agrada la fidelitzeu. Que bé. Moltes gràcies i ens A veiem tu, a la Adrià. pròxima, Us vale? fem molt bé. Plaer, molt gran. Moltes gràcies. Adéu. Ja, ja. Molt bé.